Aquests dies s'ha parlat molt i molt d'on estava el president Puigdemont. De fet, el president Puigdemont, excepte uns dies, està sempre on està, perfectament localitzat. Però la pregunta pertinent és, on està Marta Rovira? I diré encara més, on està Oriol Junqueras? On està Jové? On són tots els líders d'Esquerra Republicana que de sobte han desaparegut i han emmudit? Muts i desapareguts. I que no donen cap explicació. Perquè si em permeten, aquest vídeo el faig perquè crec que el moviment independentista, globalment, mereixem que ens donguin o explicacions o respostes. Algunes preguntes molt cremants que s'han produït arran de l'estropici que han fet permetent que ella governés la presidència de la Generalitat. Esquerra Republicana és responsable de coses que estan passant que són molt greus. No hi ha manera de que ens venguin aquest acord si no és perquè hi ha alguna cosa que no sabem o que està amagada. I ara la preguntarem. D'entrada repassem. Gràcies a Esquerra Republicana, el senyor Illa, defensor del 155 i de la repressió policial, i l'home que, tot i que la investidura va dir que ell no volia tractes amb l'esquerra extrema dreta, es manifestava amb Vox als carrers de Catalunya a favor del 155. O sigui que contra Catalunya sí que és amiga de Vox. Després fa veure que no gaire. El fet és que no només han posat ella a la presidència, és que ella ha fet allò que ja pensàvem que faria. Ha convertit la Generalitat en una estructura de poder espanyol. És a dir, ha agafat i ha dit el poder català, ara el converteixo en un instrument adequat per defensar els interessos espanyols. I els consellers són en aquest sentit inequívocs. Senyors d'Esquerra Republicana, ens poden donar explicacions de com s'han engolit que, per exemple, Jaume Duch, exdirector de comunicació de la Unió Europea i portaveu, sigui ara el conseller d'Exteriors, l'home que ha de defensar Catalunya a l'exterior, és l'home que des del seu alt càrrec a la Unió Europea deia que calia expulsar Catalunya de la Unió si s'independitzava, que va treballar perquè Brussel·les no es parlés mai de Catalunya i que, tal com han dit els nostres eurodiputats, ha estat l'home que ha treballat més en contra de la causa catalana des del seu càrrec a la Unió Europea. Aquest home, conseller d'Exteriors. Que els diré que han posat a Ramon Espadaler, un vell conegut, també com a conseller. L'home que deia que defensar Llarena era defensar el dret i la democràcia. No cal afegir-hi gaire més. Han posat Esther Niubó de consellera d'Ensenyament, la dona que deia que a l'escola s'ha d'ensenyar coneixements, que l'escola no està per ensenyar català, ni per reforçar-lo, està perquè la gent aprengui. Aprengui què? Globalment? En quin idioma? Doncs aquesta senyora és la que haurà de defensar el català a l'escola, una que creu que no és un tema prioritari el català a l'escola. Què els hi hem de dir d'Olga Pané, que l'han posada de consellera de Sanitat, la persona que deia que a l'atenció primària no calien tants metges ni tampoc calien tants pediatres perquè els nens es posaven tan malalts. I, finalment, han posat a defensar el magnífic pacte del finançament a Alicia Romero, que ha dit per activa i per passiva que estava totalment en contra del finançament singular, ja no d'un finançament com Déu mana, i que a més hi treballaria en contra. És evident que el primer que cal preguntar-li a Esquerra Republicana és què caram han fet, perquè han entregat completament al servei d'Espanya l'única institució que teníem favorable als catalans, el govern de la Generalitat. I ell ha fet allò que sabia que volia fer, és la seva missió, espanyolitzar Catalunya i posar-la al servei de l'Estat. Esquerra Republicana, què està passant? Ens voleu donar explicacions? Faig un seguit de preguntes, algunes d'elles incòmodes. La primera, és cert que l'octubre passat, quan es pactava la Diputació, hi va haver durant un cap de setmana, en 2 dies, una reunió de savis entre el PSC i Esquerra en el qual es van pactar 3 coses. La primera, que hi hauria tripartit, i no només això, sinó que probablement hi hauria tripartit a una banda i a l'altra de la plaça Sant Jaume, i per tant es garantia la solidesa de que el PSC controlés tots els poders de Catalunya, diputacions, Ajuntament i Generalitat. Es va pactar un calendari aquells dies d'octubre
que fossin el màxim de desfavorables per la vinguda del president Puigdemont, perquè Puigdemont era la persona a batre. I es va pactar també, i es va parlar en aquella reunió d'octubre, del fet que l'amnistia ho havia de contemplar tot, menys a Puigdemont. Pregunta Esquerra Republicana. És cert que es va produir aquesta reunió l'octubre en el marc dels acords de la Diputació que ja garantia un acord tripartit? Segona pregunta. Què tenen els socialistes o el govern de l'Estat sobre vosaltres? Perquè és molt simptomàtic, molt simptomàtic que quan s'estava buscant i negociant els serrells de l'acord d'investidura van aparèixer unes informacions terribles, brutals, d'un govern paral·lel d'Esquerra Republicana, d'una caixa B, d'un paral·lel B, a través del qual es feien tota mena de jugada brutes, que incloïa des d'enviar mariachis a Junts quan estava debatent sobre sortir o estar en el govern, que penjar imatges d'un Junqueras penjat per on passava el seu fill per dir que mira com l'estaven assetjant, i no cal dir utilitzar l'Alzheimer. I a més, utilitzant una empresa paral·lela i a més assetjant periodistes per treballar amb llistes negres. Tota aquesta brutícia tan brutal, tan ignominiosa, que va sortir als diaris, pam, de sobte, ara, Vanguardia, un cop hi ha acord d'investidura han desaparegut dels mateixos diaris. Curiós, no? Què passa, Esquerra Republicana? Tenen alguna cosa més de vosaltres? Hi ha algunes coses encara més gruixudes que heu pactat que no surtin? I finalment, encara voleu fer veure que l'acord no ha estat un acord per mantenir el poder? Perquè és la primera vegada a la història que el sotogoverno ni un es destitueix. Tot el sotogoverno el teniu intacte, centenars de càrrecs que garantiu i probablement centenars de càrrecs que facilitaran que en un període mínimament curt acabeu entrant al govern. Per tant, pregunta directa també, Esquerra Republicana. És la primera fase per la segona entrar en el govern? I és veritat que teníeu tot això planejat perquè estàveu convençuts que Puigdemont estaria en aquests moments detingut i, per tant, neutralitzat, hostatge de l'Estat a una presó? Són preguntes difícils, però el moment també és difícil. Hi ha dues coses que en aquest sentit són inacceptables. Una, el vostre silenci, Esquerra Republicana. Volem explicacions, volem respostes. I dues, la complicitat. Sou còmplices, o per activa, o per molt activa, o per un passiu actiu de tot el que està passant a Catalunya. No ho podrem oblidar, Però a hores d'ara, en aquest moment, el que reclamem molts des del moviment independentista són respostes. Deixeu d'amagar-vos. On sou? On està Marta Rovira? On està Oriol Junqueras? On està Jové, que pactava amb Bolaños, l'home més contrari als interessos catalans, al pacte d'investidura? On sou? De vacances? Desapareguts? A vosaltres la Brimo no us busca veritat.